Bueno, com bé dius, no? Els reptes són els mateixos. L'equip és molt conscient del que hi ha, no? És una lliga molt competida, és una lliga molt complicada que, bueno, en el fons el que sigui més regular és el que se l'acabarà portant. Sabem que hem d'estar cada setmana a un molt bon nivell, ells ho tenen ficat a dins el cap, ells ho saben, venen a entrenar ja la primera setmana que penses, ostres, vens de 10 dies, que pot costar arrencar i tal, veus la gent amb una predisposició espectacular i aquesta setmana d'entrenament, que ja hi ha la competició en joc, ostres, ells realment tenen moltes ganes, igual que nosaltres, i els veus, no?, entrenant amb aquesta responsabilitat i amb aquesta professionalitat que s'han de fer molt bé les coses. Sí, és un rival molt complicat, hem vist diversos partits, és un equip molt solvent, no?, que rep molt pocs gols, inclús a casa seva crec que l'únic equip que ha puntuat ha tret un punt d'un empat de 0-0 i bueno, que és un camp complicadíssim, ells tenen molt clar el que juguen, el que fan i bueno, nosaltres crec que l'equip ho sap, l'equip sap que hem d'anar a competir molt bé, que hem d'igualar les intensitats a nivells de duels, després també saber tindre tranquil·litat en pilota en certs moments, no?, i saber sobretot com atacar l'àrea i com defensar les àrees. Crec que en un context com aquest les àrees és bàsic i sobretot en tema de transicions, caigudes, segones jugades, tot això també hem d'estar molt vius, molt ficats i si no serà complicat endur-nos els 3 punts d'allà. Però bueno, la idea és aquesta i la mentalitat és aquesta i ells ho tenen clar i el propi vestidor ho vol. I el propi vestidor és el que, ja et dic, aquesta setmana d'entrenament ha fet aquest pas endavant realment perquè, bueno, tercer classificat, com bé dius, amb molts pocs gols encaixats i, bueno, un partit de play-off. Ja. És que com et vaig comentar l'altra vegada, no miro la resta. Jo sé que cada setmana el nostre equip ha de sumar de 3. Hem de mirar de fer les coses el millor possible, partit a partit, i realment no sé ni a quan està el tercer, i no vull saber-ho, no? Ni a quan està el play-off. Aviam, sí que ho mires, no?, a vegades, però no ho tinc en ment. Ara m'equivocaria segurament si em demanessis els números, no?, perquè jo és la mentalitat que vull transmetre al meu equip, és la mentalitat que vull que tingui el meu equip, de que, bueno, que és indiferentment el que facin la resta, que som nosaltres els que hem de fer, els que hem de tindre, no?, aquesta mentalitat de guanyar cada setmana i bueno, estiguin a 5, 2, 10, l'objectiu o la mentalitat ha de ser la mateixa, de sortir, guanyar i anar per als 3 punts. Sí que el camp apreten molt, no? Tenen molts aficionats que criden, no?, que animen, que això és un punt a favor seu, no? A nivell de joc, crec que hi ha altres equips molt més hostils, com dius tu, que ells. Ells sí que són intensos, van als xocs i de més, però no hi ha aquella agressivitat o aquella malícia o aquella mala intenció, no?, que possiblement hem vist en altres partits o que es podran veure en altres partits, no? Sí que és veritat que és un camp que si tu no estàs mentalment fort, que si tu no estàs preparat per afrontar i per aguantar aquesta pressió que genera el públic, i aquesta dinàmica, que després acabes entrant en aquesta dinàmica de partit, ostres, què passa? Doncs si no estàs preparat en aquest sentit, i jo crec que tenim jugadors amb molt de bagatge, com Stone, Sanku, hi ha molts jugadors, One, Vitali, que encara que sembli que no, és un noi que la pressió l'aguanta bé, Rubi, Marc Vicente, Aliaga, inclús Carles. Crec que podria estar... tots estan molt preparats a nivell mental com per anar a competir en aquest camp. Però sí que és un dels camps que més apreten i un dels camps més complicats a l'hora de gestionar tot això, ja et dic, és més a nivell de pressió mental que es pugui posar un mateix que no el que el propi joc proposen ells. Sí, en Sanku ha arribat molt bé, ja va acabar l'any podent entrenar i entrant en dinàmica amb el grup. Sí que el dia de Vilafranca poder era una mica arriscat, no?, o precipitat després de tants mesos, de tant temps parat, no?, i Sanku està en plenes condicions. La veritat és que
ostres, un jugador, no?, que surti d'una lesió i que el vegis en el nivell que està, és que realment des de dins fem molt bé les coses també, no? El tema de Jordi Pomarola, David, que estan molt a sobre els jugadors, ostres, Sanco ha arribat molt preparat i inclús, per què no, si ho crec oportú, pot ser que inclús surti d'inici. Ja et dic, està a un molt bon nivell, igual que la resta, i a part que és un jugador que té moltes ganes després de tots els partits que s'ha perdut, té una ambició, té un amor propi, i això m'agrada d'ell, que és un tio molt de caràcter i que està per jugar, i si fos d'inici també seria, pot ser una opció.